Bones, benvinguts. Som Bones. Wardens of Cars i avui vos portem el segon noticiari. Sí, i tant, ja vam fer el primer i bé, estem molt entusiasmats a veure què us sembla el segon noticiari i bé, doncs, què? Anem a començar, Alfons? Comencem. Comencem. Començarem en la primera notícia del noticiari número 2. Tenim una notícia sobre Jaguar i que hem vist que les seves vendes han començat a relluir. Va vendre en total uns 44.946 vehicles en tot el món, més que en el maig de l'any anterior. I també el que ens ha sorprès és la venda del nou SUV, el Jaguar F-Pace, que en total ha tingut unes vendes de 3.000 unitats a nivell mundial en aquest maig. I la veritat és que ens ha sorprès una dada molt bona, no?, per als de Jaguar, no? Com ho veus, Alfons? És un cotxe de gamma premium, però a un preu molt competitiu respecte als seus competidors. Té molts punts forts, és un cotxe molt més nou que els altres estan traient noves versions, però este s'ha adelantat una mica en tecnologia especial Jaguar, se nota el seu punt més britànic. Sí, té el seu caràcter. Sí, és un SUV caràcter refinat. Que diferencia els altres. Té el caràcter Jaguar, té el caràcter, la potència del seu disseny, de tot el que és la seva aerodinàmica, tot el que és les seves línies. Interiorment està molt treballat, se nota que és un cotxe molt premium. Sí, la veritat és que ens ha agradat molt i bé, un punt bo que té Jaguar, sí, en augment de vendes. Esperem poder-lo analitzar algun dia. Sí. Ens queda una mica lluny el concessionari Jaguar, però farem tot el possible per portar-lo al canal. A veure si podem. I tant. La segona notícia que us portem és que després de 70 anys el Beetle s'ha tornat a renovar. És un cotxe amb molta més qualitat, és un Volkswagen, això ens diu molt. D'un preu d'uns 21.000 euros ja en tindrem un, molt ben equipat. Les òptiques traseres han canviat també, són més fosques. Tenim 3 motors de gasolina que van des dels 105 fins als 220 cavalls de l'opció més deportiva i després 2 de dièsel, un de 110 cavalls i un de 150 cavalls. Creiem que el més adequat seria el de 150 cavalls de dièsel respecte a les seves prestacions una mica deportives i també el seu consum reduït. Clar, per la potència, no? Sí, té una potència considerable per el seu tamany i més que suficient. O sigui que si ja volem algo més deportiu, ja tenim la versió més deportiva, que és la gasolina 220. Molt bé. I bueno, caldria que tindríem que afegir que Volkswagen, en el seu Beetle, ha volgut treure una versió limitada a 200 unitats. Concretament es diu la Beetle Dune. Serà un Beetle en estil californià, així surfer, i concretament aquest Beetle tindrà com un acabat així més off-road. Sí, amb uns... Més buggy. Sí, molt bé. Més buggy. Podríem definir-ho així, molt bé. Amb uns 10 mil·límetres més. Con la qual tindrem una altura més gran al terra i també... Sí, ens protegirà més els baixos si el volem utilitzar amb un mode més aventura. Sí, seria com les noves versions més crossover que estan traient dels cotxes compactes. Sí, i la veritat és que creiem que un creure al fons. Creus que anirà bé, no? Sí, jo crec que sí. És un cotxe que poca gent té en compte, però que... A veure, a mi me sembla un cotxe bonic. És un cotxe molt icònic i crec que es mereix més reconeixement del que està tenint. Molt bé, creiem que és un clàssic que continua tenint el que és la seva inspiració de fa 70 anys, el seu estil, però que també creiem que s'ha adaptat als nous molt bé, temps. afegir-li les noves tecnologies ha sigut un punt a favor per part de Volkswagen. Bé, ara tindrem una notícia que ens ve de Volvo. La veritat és que ens ha agradat molt saber que Polestar ha treballat en el nou XC90
I bé, ja porta uns mesets, Sí. ja porta una mica de rodatge i doncs Polestar, el preparador de Volvo, ha volgut posar-hi mà. I concretament ha sigut el Volvo T8 Twin Engine i la veritat és que ha sigut molt satisfactori el treball per part de Polestar. Han aconseguit augmentar de 400 cavalls a 421. I en quant al parc motor combinat entre el motor tèrmic i el motor elèctric, la veritat és que ha estat molt bé el que són els Newton metro de par, que concretament s'han elevat de 640 a 680. I llavors, bé, de l'acceleració de 0 a 100 ha aconseguit fer uns... Quants era el fons? Uns... Sí, era sobre els 5 en 4, més o menys. Molt bé. És una acceleració per a un sub del seu tamany i pes molt bona. La veritat és que bona. Realment, un sub del seu tamany, tindre aquesta acceleració és extraordinari, és una bèstia. Realment és una bèstia a la carretera. La veritat que sí, tot tenint en compte el seu pes i tot, creiem que està molt bé. Llavors també haurem de tindre en compte que el consum combinat entre el motor tèrmic serà elevat. Serà una mica més elevat que un altre... Bé, però qui disposa d'un cotxe així, realment el que busca no és el consum, sinó les prestacions i poder-se passar bé un dia per les carreteres. Sí, però no creguis, amb el consum combinat del motor elèctric i el motor tèrmic podrem aconseguir 2,1 litres. La veritat és que, bé, això ho tindrem bé. Si fem una combinació, estarà bé. I després també, per últim, destacar que Polestar ha fet millores en l'aerodinàmica de l'XC90 i també ha millorat la seva transmissió. Així que creiem que estem davant d'un sub de luxe molt bé, no? La veritat és que ja de per si és bo, si passa Polestar per les seves mans. Està a l'altura dels Q7 versions deportives o els SVR de Jeep. I tant, la veritat és que està molt bé, es pot estar a l'altura d'altres subs de luxe i podrà donar a molt que dir, no, Alfons? Sí. Bé, i l'última notícia que us portem ve de la mà de Maserati, que ha renovat el seu quatreporte, una de les seues berlines més exitoses, una gran berlina de luxe, que és poc coneguda, però la veritat és que està a l'altura d'un Serie 7 o altres cotxes alemans premiums. En aquest cas, el seu exterior ha sigut renovat completament, és molt bonic. També tenim noves motoritzacions, tenim un dièsel V6 nou, amb uns consums menys reduïts i un manteniment menys baix. També tenim el clàssic V6 de gasolina i el nou 3.8 V8 de gasolina, el més potent, el més deportiu, i que li dona unes grans prestacions. En l'apartat del dièsel tenim un 3.0 V6 de 275 cavalls que comparteixen el seu germà menor, el Ghibli, i que realment té unes grans prestacions per ser un dièsel i a més tenint el seu segell de Ferrari. La veritat és que també haurem de tindre en compte el seu consum del dièsel. La veritat és que estarà molt bé. I després també ens agradaria destacar d'aquesta actualització del nou Maserati, d'aquest nou Maserati que s'ha renovat el 2016, la seva aerodinàmica. Maserati ha volgut modificar la seva graella per a poder obrir-la i tancar-la per millorar fins a un 10% l'aerodinàmica del Maserati quatreporte. Després també tindrem que la seva caixa d'unes 8 velocitats, no? Una automàtica. I bé, també hi podrem trobar que han ficat un nou sensor per mirar la qualitat de l'aire. I després, al fons, unes dues noves versions, no? Maserati s'ha treballat. La versió Gran Lusso i la Gran Sport, que afegeixen més elegància, més classe, més qualitat al que ja és Maserati. De cabals i tot, no? Sí. Llavors també tindrem en compte que la Gran Sport deurà ser... Sí, serà molt radical. Si de per si un Maserati quatreporte ja té característiques esport, ja deurà ser... Són uns acabats esport molt bons, la veritat. La veritat és que ens agradaria molt poder-lo veure, però no, de moment no tenim oportunitat.
Esperem algun dia potser Sí, arribar a poder veure'n un. veure'n un i analitzar-lo Estaria bé, també una gran sentir- gesta per a nosaltres. I tant, i sentir el seu so. Això ja seria, bueno... Seria guapo, guapo. I bueno, què més dir? Esperem que us hagi agradat el segon noticiari de Guardians of Cars, no? Què creus que sembla? Sí. Ha estat bé, no? Jo crec que Notícies ha de sigut Volvo, entretingut. de Jaguar, Sí, esperem que de ara Maserati... les pròximes setmanes, ja per a l'edició primera del juliol, tinguéssim notícies més rellevants, així més... Ara sortiran nous models, que Sí. començarem a tindre ja més informació de primera mà del Júlia... Molt bé, a veure si comencen a entrar en el mercat, si també tinguéssim oportunitat de provar-lo, la veritat és que estaria molt bé. Tenim moltes expectatives d'aquest model, perquè hem vist, Sí. i a veure què També tal. el nou Santa Fe. Sí, la veritat, el nou Santa Fe, a veure quan arribi i poguéssim provar-lo, us portarem un anàlisi, a veure què us sembla. I bé, doncs, aquí està el noticiari 2 de Guardians of Cars i pues, esperem que us hagi agradat molt, doneu un like, compartigueu, us subscriviu al canal i bé, com bé ja sabeu, Som Guardians of Cars i conduïs la nostra passió. Us esperem al pròxim anàlisi. ja ho pots ben dir. Que vagi bé, ens veiem. Lingers after fire.